La meva feina va ser concretar què volia dir una formació o una educació humana i cristiana. I llavors nosaltres això, ja des de l'any 86, ho vam, formular amb el que en diem les nostres conviccions, que, per no dir-les totes, es basen en set punts. Persona, grup, poble, país, evangeli, pau i voluntariat. I aquí, ara si volem, comencem a desenrotllar això, i aquí surt tots aquells valors en els quals nosaltres volem educar. Surten els drets humans, els drets dels infants, surt l'Evangeli, surt el pau a la terra de Joan 23 i surt els principis del voluntariat. Per tant, a partir d'aquí hi ha tot un seguit de valors que s'inclouen. Per tant, la persona amb tot el que suposa, sense discriminació de cap mena. El grup per tirar endavant qualsevol projecte. Sense un poble, sense un país, no hi ha identitat. L'Evangeli perquè ens dona una sèrie de valors humanitzadors i la pau perquè és l'objectiu humà de tota persona.